El segle XIX i el XX va ser l'època de les grans esperances i dels grans canvis a Castellbisbal. Arriba el ferrocarril, les primeres carreteres i el poble s'expandeix de forma notable augmentant la producció i el comerç de fruita i vi. El dinamisme té la seva plasmació amb l'arribada de l'electricitat i la millora del subministrament d'aigua al 1911 i una gran empenta de les entitats culturals i cíviques, estroncada per la dictadura de Franco. A partir de 1960, Castellbisbal canvia de model econòmic d'agrari a industrial. La població augmenta significativament i ja als anys 70 la societat mostra tot el seu dinamisme en l'associacionisme cultural i polític. Com va explicar el director de l'obra, el professor Àngel Casals, podríem dir que és un dels millors llibres d'història local que s'han publicat en el segle XXI a Catalunya. De fet, va dir que segurament el segon millor després de la història de Lleida, que més es va publicar l'any 2000. Nosaltres vam fer la part de contemporània i estem molt satisfets d'aquesta obra, que es va desenvolupar durant la pandèmia, per tant, per nosaltres estarà vinculada als anys pandèmics, però també a una producció de la que estem molt satisfets. I en el meu cas, personalment, que encara que no hi hagi nascut, doncs em sento cobiletada a Castellbisbal perquè és el municipi en el qual visc, i en el cas del Víctor no hi viu, però diguem que han agafat un gran coneixement històric del període contemporani i el que estigui interessat, doncs, en el nostre capítol podrà trobar la síntesi de 2 segles d'història, tant espanyola com catalana com de Castellbisbal, perquè de fet no es pot deslligar la història política, econòmica, social, cultural de l'Estat, de Catalunya i de la localitat, i hem intentat moure'ns en aquests 3 nivells i considerem que la lectura es pot fer una lectura del capítol sencer, que és un capítol prou extens, o es pot llegir la síntesi inicial, que són 2 pàgines, o es poden parlar dels diferents destacats. I en el cas del Víctor, que va fer bona part de la feina de l'arxiu, que en el nostre cas, afortunadament, gran part es va poder fer en l'arxiu de Castellbisbal, que pel període contemporani és molt complet, més la recerca en hemeroteques, que per sort en el període contemporani estan en gran part digitalitzades. El 1833 va morir Ferran VII, el qual es pot considerar l'últim monarca absolut i d'antic règim. La seva successió, que va recaure a la seva filla Isabel, llavors menor d'edat, va tenir 2 conseqüències immediates. L'inici del canvi de sistema polític cap a una monarquia constitucional de tipus liberal i l'inici d'una guerra civil entre els liberals i els carlistes. Aquest és el moment en què es configura el primer ajuntament constitucional a Castellbisbal i quan l'arxiu municipal comença a tenir més documentació. En certa forma, és el moment en què es dona per inaugurat el període contemporani a Castellbisbal. La Primera Guerra Carlina, que és un conflicte dinàstic, però també és un conflicte social. De fet, és un dels moviments contrarrevolucionaris més longeus de la història europea. I de fet, vull dir, allò pel fet diferencial a tot Espanya és la guerra dels 7 anys, de 1833 al 1839, i a Catalunya un de més, del 33 al 40. Sí, i s'hi barregen factors dinàstics, factors socials, gent que no accepta el canvi administratiu, per exemple, i també... O la desaparició dels comunals. Exactament. I factors religiosos, perquè el liberalisme, en certa mesura, buscava una certa secularització. És laic i era una població confessionalment catòlica on el catolicisme tenia molta força. Exactament. També a nivell popular. La guerra aquesta va afectar sobretot a la part nord d'Espanya, Catalunya, i pobles com Castellbisbal s'hi van veure afectats, potser no tan directament com a escenaris de la guerra, però sí que de tant en tant algunes partides carlines o liberals s'acostaven al poble i en algun moment inclús arriben a segrestar l'alcalde constitucional, és a dir, i demanar-ne un rescat per finançar precisament aquesta guerra. Perquè, clar, vull dir, al segle XX, quan parlem de guerra civil, tothom té clar quina és la guerra civil, 36-39, però quan parlem del segle XIX,
és que no parlem de guerra civil, parlem de guerres civils que a més van ser especialment dures a Catalunya i que van afectar clarament a Castellbisbal. I si a Espanya van ser sobretot dues grans guerres civils, la primera i la tercera guerra carlina, en el cas de Catalunya i Castellbisbal en van ser tres, que són la primera, la segona guerra carlina, que va del 46 al 49, i aquesta se centra pràcticament sencereta a Catalunya, fins al punt que gairebé tot l'exèrcit espanyol està lluitant a Catalunya contra els guerrillers, amb una part final ben curiosa, perquè aplicant allò que els enemics dels meus enemics són els meus amics, els carlins i els republicans s'alien contra les tropes liberals o centralistes, i un podria dir, i com és possible això si són antagònics? Si eren antagònics però tenien una cosa en comú, que estaven en contra del sistema polític que anava cap a una centralització uniformitzadora, i això els permetia que puntualment es poguessin unir contra l'enemic comú, tot i que si haguessin guanyat llavors s'haguessin matat entre ells. Sí, i després diguem que... I després hi haurà també la tercera guerra carlina, que serà durant la restauració del 1874 al 1876, fins al final, em sembla. Sí, fins que s'instaura la restauració. De fet, és a partir dels anys 50 del segle XIX quan es comencen a conservar molts materials dins de l'arxiu municipal de Castellbisbal, i és quan tenim també més coneixement de la història, de l'evolució del municipi, tant socialment com políticament. I un incís també rellevant per la història social del poble, vinculat a les guerres carlines, de fet dos. Un és la desamortització de Mendizábal, que llavors és quan es comencen a repartir les terres que eren de l'església a diferents propietaris, i l'altre és l'establiment de les quintes, que també és un factor social amb molt de pes. Les quintes ja eren anteriors, el que passa que a mesura que l'estat es fa fort doncs són més rellevants. I clar, les quintes es comparen amb, o normalment es diu que és el servei militar obligatori, i no és exacte. És a dir, les quintes tenen el seu origen a l'edat moderna i venia precisament allò d'una quinta part dels joves en edat militar. Però com que no tots els joves en edat militar eren necessaris per cobrir les tropes del servei permanent, i el servei militar era molt llarg, perquè el servei militar actiu era com a mínim de 3 anys, doncs popularment eren conegudes com l'impost de sang, perquè hi havia una manera de no fer el servei militar, que era pagant. Si no recordo malament, al segle XIX doncs costava unes 2.000 pessetes fer deslliurar-te del servei militar, que a algú li pot semblar que 2.000 pessetes eren pocs diners, però per aquella època era una fortuna. I de fet hi havia els casos que quan naixia un nen ja li feien una assegurança per si li tocava haver de fer el servei militar, que l'assegurança pagués per no fer el servei militar. Sí, de fet a Castellbisbal hi havia l'associació de quintes, que precisament era per guarir-se una mica dels possibles malalties o mutilacions o qualsevol cosa que pogués patir el quintat. I després, també en la proclamació de la Primera República, es van enterar que havia caigut Amadeu de Savoia pels diaris. Ningú els hi va comunicar. Van dir, hemos leído en la prensa que a partir de ahora seremos una república por ser el mejor modo possible. Això que cites de les actes municipals. Exactament, sí. I bé, parlant de la restauració Castellbisbal, és un moment d'una gran sociabilitat, amb la creació del cor l'agrícola i l'Orfeà Clavé, no? Sí, exacte, l'agrícola, exacte. Que és una coral clavé. Que és una coral de clavé, i l'Orfeó Sempre Avant, que també és l'altre coral, que a vegades va una mica també implicat en una certa divisió social dins del poble, entre una classe social més pagesa i una altra, diguem, més dels senyorets del poble. I també en aquest període hi ha un parell de bars, si no estic equivocat. També, sí. La política en aquell moment és bastant curiosa perquè, com hem dit, Alfons Sala va exercir un pes molt important dins de la política municipal, indubtablement, de la política municipal de Castellbisbal,
Però de la mateixa manera que dèiem que era un poble agrari, també durant la restauració era un poble on el caciquisme era molt fort. I aquí sí que és innegable que qui tenia el control caciquil del poble era Alfons Sala de Terrassa, que després serà el comte de Gara. De fet, en el moment en el que s'aprova la carretera, a Castellbisbal manaven els republicans. I la campanya electoral que van fer, acusaven a Alfons Sala de ser un matapobres. I en el moment en el que es va saber que es faria la carretera provincial, van anar a Terrassa, li van entregar una carta signada per tots els regidors de l'Ajuntament, agraint-li les seves gestions, el Congrés i... Hi ha fotografies d'en Sala a Castellbisbal i quan posen la plaça... Sí, exactament. I li decideixen fer una plaça en nom seu. Alfons Sala va ser durant molts anys el diputat que representava el districte de Terrassa, representant els partits dinàstics fins al 1922, que va mantenir el suport amb una política de construcció de ponts i carreteres, entre d'altres, a Castellbisbal. El 1911 va arribar a Castellbisbal una altra infraestructura bàsica, la millora en el subministrament de l'aigua i l'arribada de l'electricitat. En aquest cas, gràcies a la tenacitat dels seus habitants i de l'alcalde Manuel Anglada. L'arribada de la llum i l'aigua portarà una polèmica que quedarà reflectida amb lo de la festa major. Sí, de fet, abans parlàvem de la divisió dins del poble. Les festes majors tradicionalment eren el 22 de gener per Sant Vicenç i per Pasqua de Resurrecció. Llavors el que van decidir, es va fer com una consulta als caps de família si canviaven les festes majors de Pasqua de Resurrecció per festes majors a l'agost, celebrant, commemorant l'arribada de l'aigua i la llum. I va ser molt polèmic perquè... I va generar una polèmica durant forces anys. Sí, sobretot la part més conservadora del poble volia mantenir les festes per Pasqua de Resurrecció. De fet, no era el primer cop que s'havia intentat canviar la festa major. A finals del 19 es va intentar passar-la a Sant Joan i quan semblava que tot anava a ser així, els pasqueros, que és com els anomenaven, se'n van sortir amb la seva. Aquest cop, amb l'arribada de l'aigua i la llum, amb el canvi de festa, de l'arribada de l'aigua i la llum, no ho van aconseguir. I de fet, el primer cop que es va celebrar la festa major a l'agost, van haver de cridar els Mossos d'Esquadra per evitar conflictes. Vull dir que la cosa... Els Mossos d'Esquadra o la policia? No, els Mossos d'Esquadra, sí, per evitar conflicte. Això no ho recordava. Però amb el nou segle i també en la restauració arribaran els esports de masses i Castellbisbal tindrà el seu club de futbol. Sí, de fet jo crec que és una de les majors contribucions a que la festa es mantingués... Entre d'altres coses perquè hi va arribar a jugar al Barcelona i jugadors vinculats al Barcelona, al Futbol Club Barcelona. Sí, de fet, hi va jugar Paulino Alcántara, que és un dels màxims golejadors històrics del Barça, d'orígens filipins, tot sigui dit. Sí, que després, la seva biografia és bastant especial, però I jo crec que el que es celebrés un partit de futbol amb festes majors va contribuir a que aquestes es mantinguessin, perquè també van anar jugadors de l'Espanyol, tot sigui dit, però el fundador de l'equip de Castellbisbal... Estava més vinculat al Barça. Sí, de fet diria inclús que va arribar a ser directiu del Barça, o sigui que tenia molts vincles amb el Barça. No sé si els de Martorell o els de Sant Feliu estaran molt contents, però hem remarcat, perquè era així, que els germans Martí, el noi i el xic de la Barraqueta, doncs el seu hostal estava dintre del municipi de Castellbisbal. I remarco això perquè fins que la van robar, l'espasa del noi estava en el Museu de Martorell i el seu germà va ser durant molt temps diputat republicà per Sant Feliu. Sí. Com a recuperació de personatges, a mi em sembla que són uns personatges rellevants en un segle XIX violent, però que aquests il·lustres castellbisbalencs posen de manifest en les seves trajectòries biogràfiques, començant per la traumàtica mort o assassinat del noi de la Barraqueta i la venjança del seu germà
en la figura d'un guàrdia civil. Sí, no, i a més són personatges interessants perquè són personatges molt de la base, que molts cops s'estudien personatges com Joan Prim o altres militars. Amic personal del xic. Exacte. I en canvi es menysté o es té menys en compte a personatges com Vicenç Martí o el noi de la Barraqueta, i que en canvi eren realment qui mobilitzava les bases i qui es deixava la pell en les diferents revoltes i revolucions que hi va haver al segle XIX. Encara que la fotografia d'en Clifford sigui qüestionada, perquè la dona que està sota el pont del Diable es diu que és Isabel II en el viatge que va fer per terres catalanes el 1860, però això ens serveix, i suposo que en altres capítols s'explicarà més àmpliament, una de les reivindicacions dels castellbisbalencs, que mig pont del Diable és de Castellbisbal, i per tant la reina està situada a la part de Castellbisbal, no a la part de Martorell. I això ens porta als límits geogràfics de si Castellbisbal hauria de ser Vallès Occidental o hauria de ser Baix Llobregat. Sí, que de fet va ser un dels debats que hi va haver dins del propi Ajuntament, perquè a Castellbisbal sempre ha estat vinculat al districte de Terrassa, sempre en el moment en el que es va instaurar el liberalisme, llavors es va fer... En el període contemporani. Sí, en el període contemporani. I sempre que havien de fer alguna gestió, els jutjats o qualsevol tipus de gestió administrativa, havien d'anar a Terrassa. Mentre que en un ple municipal, a mitjans del segle XIX, es va plantejar canviar de districte i o vincular-se a Martorell o bé vincular-se a Sant Feliu. Cosa que, com a Espanya en aquell moment era un govern centralitzat, doncs ells mirant un mapa veien que el Llobregat estava sota Castellbisbal, llavors no podia ser del Baix Llobregat, per tant havia d'estar en el districte de Terrassa. També argumentaven raons històriques, com del bisbat d'Egara, però al final va ser una cosa que es va denegar i Castellbisbal, doncs, ara fins i tot a l'actualitat està vinculada al Vallès Occidental. Sí, tot i que les comunicacions vinculen més al poble, probablement al Baix Llobregat per l'A2, i les comunicacions són millors amb el Baix Llobregat que amb el Vallès Occidental, però en tot cas vull dir, és un municipi que és limítrofe tant amb el Vallès, amb poblacions com Rubí o Ullastrell, i hi ha un vincle molt clar amb Martorell. No, i ja que parlem de comunicacions, de fet les comunicacions van ser una de les grans reivindicacions dels Pota-roges durant bona part del segle XIX fins a principis del segle XX. Perquè, esclar, qui coneix les comunicacions actuals no es pot imaginar que no fa tant temps, al segle XIX, les comunicacions eren nefastes, sense ponts, amb carreteres sense asfaltar. Tardaves hores per anar a Terrassa, tardaves hores per anar a Martorell, i per tant va ser una reivindicació constant del poble aconseguir infraestructures que es consideren assolides per tothom i que un podria pensar que han existit tota la vida, no han existit sempre. No, i a més es donava el cas paradoxal de que la línia de Barcelona-Tarragona passava per la zona dels Arenys. De tren, la línia de tren. La línia de tren, exacte. I no parava a Castellbisbal. I de fet, una mica Castellbisbal va tenir l'estació una mica de rebot quan un enginyer de la companyia que explotava aquesta... Era la MBA? La MZA. La MZA. Doncs es va casar amb una pubilla del poble i llavors, com tenia influència dins de la companyia, coneixia Eduard Maristany, que era no sé si ben bé el director, però era un dels màxims responsables de la companyia, doncs es va decidir construir allà una estació. Era un poble agrari i que durant molt temps la seva principal activitat era la vinya. I per tant, tant el moviment rabassaire com l'agricultura va ser molt rellevant a Castellbisbal fins als temps de la Segona República, que encara que oficialment no constés en cap lloc, li van canviar el nom, perquè això de Castellbisbal era molt clerical,
li van posar de nom Fruiters del Vallès precisament perquè els Arenys, on ara hi ha totes aquelles indústries i tot aquell nus de comunicacions tan important, un dels més importants de Catalunya, sens dubte, doncs el que hi havia eren fruiters, fins ben bé el 1962. De fet, la filoxera és un punt d'inflexió en el cultiu agrari del poble, perquè fins llavors cultivar vinya era rentable, sobretot quan la filoxera estava a la resta d'Europa i no havia arribat a Catalunya. Sobretot a França. Sí, el preu del vi va augmentar i aquí es va explotar molt. En el moment que esclata la filoxera i que es substitueix la vinya autòctona per la vinya americana, que necessita un altre tipus de sulfatar i un altre tipus de... I canviar els ceps, sobretot canviar els ceps. Sí, canviar els ceps i el tractament, no, en si. Llavors deixa de ser tan rentable i substitueixen progressivament, no tot arreu, però sí a molts dels cultius per fruiters. I d'aquí, doncs, el que dèiem de... Sí. I l'altre gran canvi serà el 62 i després el 68, quan facin l'A2. Quan facin l'A2 sí que serà el canvi d'un municipi agrari. Si es vol, les comparacions sempre són odioses, una mica com Ullastrell. El poble, en canvi, evoluciona cap a un municipi cada vegada més industrial. I en l'actualitat, doncs, em sembla que és un dels pobles que té més polígons de Catalunya, polígons industrials de Catalunya. En els darrers anys de l'època constitucional de la restauració, abans de la dictadura de Primo de Rivera, és quan es comença a organitzar tot el moviment rabassaire a Castellbisbal. De fet, Lluís Companys i Francesc Layret van anar al poble a fer mítings per organitzar una secció en el poble, i tot aquest moviment va quedar una mica interromput en el moment que Primo de Rivera dona el cop d'estat i hi ha tot el període de la dictadura, fins que quan es declara la Segona República, doncs tot aquest ferment que estava una mica tapat per tot el període de dictadura, doncs torna i sorgeix amb més força encara, perquè la República al final no deixa de ser un període d'esperança i de canvi per molta gent. Llavors, molts habitants de Castellbisbal tenien moltes esperances de que tota aquella situació canviaria amb la Segona República. Llavors, és un període de molta lluita i reivindicació, tant la Generalitat com també de resistència als propis propietaris, representats per l'Institut, com es diu? De Sant Isidre, exacte. Sí, però mentre que el IACSI, l'Institut Agrari Català de Sant Isidre, és el representant de la patronal agrària des de la seva fundació, que crec recordar que és el 1856, el representant dels, diguem-ne, pagesos pobres o arrendataris de terres, que és una figura molt corrent a la zona agrària i amb vinyes, com era Castellbisbal en aquell moment, és la Unió Rabassaire. Un dels advocats sindicalistes de la Unió Rabassaire és precisament Lluís Companys, com Francesc Layret, fins que l'assassinen el 1920, que a part de republicans estaven vinculats amb el moviment llibertari, amb la CNT, amb el sector més sindicalista, i els pagesos, diguem-ne, o polititzats, però no polititzats amb unes idees massa concretes, sinó amb una reivindicació que pot semblar molt òbvia, que està en la base de tots els moviments agraristes, que és la terra per qui la treballa, no la terra per l'Estat o la terra per qui la treballa. I això, per exemple, era en un període, en un lloc molt diferent, però en un període cronològicament semblant al que defensava Emiliano Zapata a la Revolució Mexicana, que és això, la terra per qui la treballa. Però, de fet, a Castellbisbal, si el que mirem és el moviment associatiu, doncs hi ha les corals de claver, i tot i que no de manera explícita, però sí que implícitament en aquestes corals estaven vinculades al moviment obrer. A Castellbisbal no hi havia fàbriques, per tant, estaven vinculades als treballadors del camp, i els treballadors del camp en una zona
on és predominant la vinya, doncs estan molt vinculades amb la rabassa, existeixin sindicats o no existeixin sindicats, i no hem de pensar en unes idees republicanes molt concretes, sinó en unes idees, doncs, això de justícia social, de propietat de la terra pel qui la treballa, i en conseqüència de millor qualitat de vida tot plegat. Hem de pensar que no estem en el període de l'antic règim ni en períodes molt remots, que estem en la història contemporània i estem parlant d'un Castellbisbal sense clavegueres, sense aigua corrent, sense electricitat, amb una esperança de vida molt baixa i amb unes rendes estacionals vinculades a la producció agrària i en gran part amb subsistència. Sí, I arribaran les crisis vinculades al període de la Primera Guerra Mundial, com la vaga revolucionària de 1917, que també afectarà Castellbisbal, i posteriorment el període conflictiu dels anys de la postguerra, del 18, 19, 20, que amb menys intensitat que la capital catalana, Barcelona, però també influiran a Castellbisbal. Tant durant la Revolució de Juliol de 1909, la coneguda com Setmana Tràgica, i també durant la Revolució del 1917, alguns potarroges van anar a les vies del tren a aixecar les vies per evitar que arribessin trens militars a Barcelona. No sabem els noms de qui va participar, però sí que no van haver-hi morts. No hi van haver morts. Senzillament el que van fer és actes de sabotatge a les infraestructures. Això sí. I de fet és en el moment de la República, quan, tornant una mica a les coses que hem descobert a les actes municipals, és quan es comencen a redactar en català. Ja no només el nom, en català, sinó totes les actes es fan en català. I això és així fins que s'acaba la República. Exactament. Llavors el període republicà, no hem dit res, però també en el període just abans, però tampoc molt més enllà, doncs es desenvolupen les escoles a Castellbisbal, l'escola de nenes i l'escola de nens. Ara no recordo el nom, ho podem mirar, de la professora de mestre que li dediquem la Carmen Canudes. Carmen Canudes i el professor T. Sánchez. De la professora Canudes no sé si hi ha un carrer, però del T. Sánchez n'estic bastant convençut que n'hi ha un, perquè jo diria que hi he passat unes quantes vegades. A mi em sembla remarcable, era una escola, si voleu, no molt elaborada, però que permetia que com a mínim els nens i les nenes de Castellbisbal tinguessin uns estudis mínims i ja no fossin absolutament analfabets. Qui tenia diners, doncs evidentment enviava els seus fills a fer batxillerat, que això no era Castellbisbal, i no s'ha d'oblidar que no és que els enviessin a la universitat, és que els pocs escollits que podien anar a la universitat, Catalunya tenia una universitat, que en aquell moment es deia la Universitat Central, que era l'UB, no n'hi havia cap més. Vull dir, hi havia la Universitat de Barcelona i s'ha acabat. Sí, i hi ha una figura interessant també a destacar, que és la figura d'Esteve Sala, que era un fill del poble que va emigrar a Barcelona. Podríem dir que era el potentat del poble, no? Sí, precisament parlant de les escoles, si no recordo malament, va pagar algun material de l'escola. I bé, va ser un hostaler molt important a Barcelona, va fer molta fortuna, i bé, també diria que va ser un dels que va fomentar el famós homenatge a la bellesa, que és una tradició instaurada ja en el poble des de 1915, que es va celebrar la primera, va ser ell un dels patrons de la celebració d'aquesta festa. I potser avançant-nos una mica, després de la Guerra Civil, quan es va reconstruir l'església del poble, la seva vídua va ser una de les que va finançar la reconstrucció de les campanes. En aquest període de república acabarà amb el cop d'estat dels militars que acabarà liderant Franco, amb la Guerra Civil. La Guerra Civil acabarà afectant a Castellbisbal. Desgraciadament van haver-hi repressió no només pel bàndol franquista, perquè el professor de música Blanc, Miquel Blanc va ser executat perquè era conservador,
van haver-hi alguns executats pels descontrolats, elements vinculats normalment amb la FAI, és a dir, el sector més violent dels anarquistes, que van haver-hi execucions. Ara que es parla tant de refugiats, Castellbisbal va acollir a molts refugiats que venien d'altres zones d'Espanya i bé, van estar allà durant el temps que van... I l'ofensiva final del 38, un dels últims llocs de resistència, com a mínim a les comarques barcelonines, pel seu valor estratègic, era la Torre Fusada, que va ser un dels últims llocs que van defensar les tropes republicanes en la seva retirada cap a França. Que de fet, no ho hem dit, però la Torre Fusada es construeix precisament 100 anys abans, per les guerres civils. Exacte, per evitar... Sí, però com un punt telegràfic, no com una fortificació. No, com una fortificació, exactament, era la telegrafia òptica per avisar des de Barcelona i Lleida. No, perquè es pot pensar que allò era una mena de castell i no. No. Jo no dic que no s'utilitzés, però vull dir, inicialment estava pensat com una línia de... Sí, exacte, la funció d'aquella zona no era defensiva. No. Era una talaia, diguem. Que el lloc és estratègic i per això va ser defensat fins al punt final. Sí. Quan arriben les tropes franquistes, els acompanya un fotògraf italià i tenim moltes fotografies de quan, perquè els ponts estan destruïts, com es fan ponts perquè les tropes passin al riu i continuen la seva ofensiva, que ja és l'etapa final de la guerra, encara que la guerra durarà uns mesos més, fins que finalment la República acaba acceptant la derrota. Tot i així, al franquisme li quedaven gairebé 15-16 anys més de trajectòria, que seran els anys del desarrollismo, que seran els anys de canvi de Castellbisbal, perquè l'arribada del 62, que s'emporta gran part dels fruiters, va implicar que molts decidissin això de viure a la terra és molt dur, més val que ens dediquem a la indústria. Serà quan al 68 fan la 2 i això canvia radicalment el municipi. I cada vegada hi ha una educació més gran, sí que els que van a l'institut han d'anar o al Baix Llobregat o a Barcelona, però cada vegada hi ha més gent instruïda, sorgiran revistes de la rellevància de l'Arada, on es va lligant un moviment opositor força gran fins que arribin les primeres eleccions democràtiques i es aconsegueixi el primer municipi democràtic amb un període final a Castellbisbal de la dictadura, amb l'últim alcalde de la dictadura una mica, diguem-ne, traumàtic per lo de les concessions, precisament perquè es feien moltes infraestructures, es necessitava molta grava i bona part d'aquesta grava es treia del municipi, fins al punt que si algú passeja pel municipi a vegades troba com uns grans forats al paisatge que diu, i això què és? Doncs és la grava que es va utilitzar per fer la Nacional 2. I això va generar polèmiques amb l'últim alcalde del municipi fins que va arribar la transició, polèmiques que no van... La sang tampoc va arribar al riu, però vull dir, sí que van ser polèmiques considerables. Va acabar amb la seva destitució de l'Ajuntament. Sí, quan encara hi havia el règim dictatorial, perquè diguem que va haver-hi una pressió considerable, però diguem, torno a repetir que la sang no va arribar al riu. Sí. I bueno, has parlat dels aspectes econòmics del franquisme, però també hi havia un aspecte social i de repressió molt fort. Per exemple... Sí, però més en el període de l'autarquia. Sí, en el període de l'autarquia. En els últims anys que... Sí, em refereixo a la immediata postguerra, perquè, per exemple, amb la reconstrucció del Pont del Diable, que no ho hem dit, però que a la retirada, doncs, el van volar, doncs la seva reconstrucció el van fer presoners del franquisme. Que també tenim les fotografies de com es fa la reconstrucció de les infraestructures. I a part després, tota la causa general i tota la investigació, diguem, feta pels franquistes per buscar els crims de tota l'etapa republicana fins a la Guerra Civil, és a dir, una justícia al revés. Una causa general que s'aplica a tot el territori, no només a Castellbisbal. Sí, òbviament, però Castellbisbal també s'hi va veure... Sí, afectat, sí.
Sí, aquell associacionisme de la Exacte, República tota desapareix, però també s'ha de dir que gradualment es crea un associacionisme nou i que els joves busquen llocs de sociabilitat i busquen balls i arriben famílies que marcaran la història de Castellbisbal per motius diferents. En el llibre surten els Mateu i els Planes. Els Mateu seran molt rellevants a nivell cultural. T'ho dic que els Mateu arriben precisament durant la Guerra Civil. Sí. I en el cas dels Mateu és curiós, perquè el que serà secretari del municipi, que està fent les actes, continua fent les actes quan Castellbisbal ja està ocupat pels franquistes, el detenen perquè havia estat a l'Ajuntament, l'inhabiliten, el tanquen en un camp de concentració, el mateix Ajuntament demanen que el deixin anar i finalment acaba redactant les actes una altra vegada. Si no recordo malament, crec que diuen literalment, perquè la resta de secretaris que tenim són uns inútils. Sí, de fet, vull dir, quan ell no hi és, la lletra es torna molt difícil de llegir. Si algú vol llegir-se les actes, les d'en Mateu són molt clares, les altres no. Sí, i després el que dius, l'arribada dels Planes, del metge, també és bastant rellevant. Primer Joan Planes i després la resta, per una mica l'empremta que ha donat el nom al cap, però jo diria que són dues famílies que arriben al poble en el període final de la Guerra Civil i en la postguerra, que després marcaran en bona manera en el poble i que s'han arrelat al poble. Sí, després als anys 60, quan es comença a desenvolupar, diguem, la Castellbisbal industrial, en poc més de 10 anys la població creix un 80% i seguirà creixent a nivells actuals que si el poble hagués seguit sent un poble rural probablement no hagués arribat a assolir mai. En el poble estan molt orgullosos que encara ara, el 2022, no hi ha cap semàfor. També és cert que el que és el nucli històric seria segurament el barri més rellevant de Castellbisbal, però el segon és Sant Eugeni. Sant Eugeni està gairebé enganxat físicament a Martorell. I que és veritat que en l'actualitat, a partir dels anys 60, Castellbisbal ja no és un poble agrari i que des de la meva perspectiva, i això ho he viscut, he vist el tancament de la cooperativa de Castellbisbal, que a mi personalment em va saber greu perquè era un llegat del passat agrari del poble, però sí que és cert que a part dels polígons industrials també hi ha forces urbanitzacions vinculades al poble que fan que el poble no sigui tan petit en l'actualitat. L'escola ha sigut un espai que ha marcat múltiples generacions d'infants i joves. Acabem, doncs, el viatge per la història de Castellbisbal amb uns apunts sobre l'ensenyament al poble, des de la primera escola al segle XIX fins als anys 60 al segle XX. Doncs bé, els primers mestres que trobem documentats a Castellbisbal són de l'any 1862. En concret, els mestres que hi havia donant classes als nens a Castellbisbal eren en Isidro Costa i la Josepa Martín. Ara bé, també trobem que en aquests primers anys hi havia un altre mestre que es deia Jaime Buenaventura, que va estar dirigint l'escola dels nens i que, per una foto, hem pogut veure que donava classes junt amb un altre professor del qual desconeixem el nom. Tots aquests primers mestres comencen a impartir classes arran d'aquella llei que es va promulgar el 1857, en el qual, en el regnat d'Isabel II, es promovia que hi hagués l'ensenyament obligatori per tots els nens. Era una primera ensenyança molt rudimentària, però que ja intentava una mica pal·liar el gran analfabetisme que hi havia en la societat espanyola i catalana. A veure, les notícies que tenim són una mica escadusseres per aquí i per allà, però sabem que hi havia una escola que no sabem si era la primera, que estava situada al carrer Vell i allà era on anaven els nens, concretament en una casa que es deia Cal Valent. I les nenes anaven al carrer Sant Gregori amb unes golfes, als pisos més elevats d'una casa d'una senyora que es deia Maria Bonilla. I aquesta era la ubicació, però que no podem dir que fossin les primeres. Però sí que sabem que allà hi van haver dues escoles i nens i nenes anaven separats.
Principalment eren les primeres lletres, rudiments de les 4 taules de multiplicar, una manera molt senzilla a l'hora d'aprendre a fer primer les síl·labes i després a construir les paraules per més tard llegir tota la frase completa, però ja us podeu imaginar que hi havia molt de càstig implicat, no? I bé, que també era difícil de mantenir la disciplina. A inicis del segle XX hem de dir que es produeix un moment d'efervescència importantíssim perquè fa l'ensenyament a tot Catalunya. Hem de pensar que hi ha un personatge molt important que és Francesc Ferrer i Guàrdia, que impulsa un mètode absolutament renovador, científic, en contra d'aquell ensenyament que venia molt pautat per la religió, no? Però no només ell, sinó també altres mètodes importants, com per exemple puguin ser els de Montessori, Freinet o molts altres que podríem descriure, no? Però això que succeeix a tot Catalunya podem veure com es va traduir aquí a Castellbisbal, perquè als anys 20, i això ho recorden encara testimonis, hi va haver la presència d'un mestre que era lleidatà, que es deia Josep Maria Tres Sánchez, que va ser tota una revolució i tota una inspiració per als nens del poble de Castellbisbal. Ell donava classes als nens i el que va fer va ser crear una biblioteca escolar, no? On els nens podien treure llibres. També va crear tota una col·lecció científica de diversos aparells que es van guardar a l'escola i es van guardar durant molts anys. I, a més, els dijous, i això és molt interessant, s'enduia els nens al bosc a visitar fàbriques, a veure com eren les redaccions dels diaris, per exemple, no? I per dir-ho d'alguna manera, això va inspirar, perquè encara hi ha persones a Castellbisbal que recorden: jo vaig tenir un tiet que havia anat amb el Tres Sánchez i que el va inspirar moltíssim. Hi va haver un altre mestre que va tenir un mestratge molt important, en aquest cas, sobre les nenes de Castellbisbal, que és la mestra conegudíssima Carme Canudes i Busquets. Ella és barcelonina i va arribar a Castellbisbal bastant jove, va arribar-hi el 1891 i va estar-s'hi molts anys. Per tant, va donar classes a moltes generacions, gairebé podríem dir que a filles i a les mares i a les seves filles, no? Va estar-s'hi 36 cursos i donava moltíssima importància a saber declamar poesia, òbviament en aquella època a saber brodar, a saber cosir. Tenia una mica una vena d'artista pel que hem pogut veure i una de les coses que sabem que feia era celebrava moltíssim el mes de Maria, que consistia en portar flors a la Verge, no? I guarnir tota la classe, i va estar, doncs, això, inspirant a moltes nenes, i sobretot cal dir que ella el que feia era aquelles nenes que despuntaven, encara que a casa seva no tinguessin recursos, les animava i animava les famílies, sobretot, a que les nenes poguessin estudiar una carrera, cosa que a l'època era absolutament impensable. Però ella va ser la mestra que va inspirar i que va empènyer la família de Maria Comelles Morral a que estudiés la carrera de mestra. Durant molts anys, i això fins a la Guerra Civil, l'ensenyament a Castellbisbal era estrictament separat, nens per una banda i nenes per una altra. Era el que s'anomenaven escoles unitàries perquè anaven junts nens de totes les edats, des dels 6 anys fins als 12 o 14, que era l'edat habitual en què es marxava de l'escola. Era difícil de gestió pel mestre, això, perquè havia d'ensenyar fins i tot les primeres lletres, no? Fins a les lliçons més avançades, per dir-ho així. Però tenim constància de que cap a finals dels anys 20 es va veure la necessitat de crear més d'una escola, és a dir, de separar els nens, i llavors es van crear 2 escoles unitàries. Una anava dels 6 anys fins als 9 anys i l'altra dels 9 o 10 fins als 14, que era l'any en què deixaven l'escola. Això sí, a partir de l'any 30 ja sabem segur que hi ha 4 escoles a Castellbisbal, 2 de nens i 2 de nenes. A l'inici de la Segona República es recullen els fruits de tot el que s'ha fet amb ensenyament des del començament de segle. De fet, jo penso, sota el meu punt de vista, és el moment de màxim impuls i de màxima ambició pedagògica que hem tingut en aquest país.
Hem de pensar que l'any 30, abans de la Segona República, el nivell d'analfabetisme era encara molt i molt elevat. Hem de pensar que a Espanya estava a un índex d'un 30%. A Catalunya era sensiblement més baix perquè aquí hi havia la industrialització i estava a un 21%. I encara a la ciutat de Barcelona, que diguem-ne que aquí és on podríem situar Castellbisbal, encara que no tenim la dada precisa, però estaria sobre un 15%. Tot i així, un 15% d'analfabetisme és alt. I la República va servir, el model educatiu de la República va servir per reduir moltíssim i en molt poc temps aquest analfabetisme. Hem de pensar que a tot Espanya es va guanyar amb 4 milions de persones que van ser alfabetitzades, i això és en un període de 10 anys molt breu. Ja sé que la República és més curta, però diguem-ne que de l'any 30 a l'any 40 es guanyen aquests 4 milions de persones que saben llegir i escriure, no? Aquí, en el cas de Castellbisbal, tenim documentat que hi havia una mestra que era molt favorable al nou sistema democràtic que s'inaugurava l'any 31, i el dia que es va inaugurar la República va arribar tard a l'escola perquè van a buscar una bandera tricolor per posar-la a l'escola. I era, a més, una mestra molt estimada per les nenes, que li van començar a dir la mestra republicana. Es deia Miquela Alcoberro i es veu que totes se l'estimaven moltíssim, aquesta mestra. També hem de dir que a la República van arribar aquí a Castellbisbal una parella de mestres que van ser molt coneguts al llarg de tot el segle XX gairebé, que van ser Clara García Domínguez i el seu espòs, l'Ignacio Martín Pardo, que van arribar l'any 33, venien procedents d'Andalusia, estaven en diverses escoles i ells el que buscaven era una plaça de mestres consorts per poder donar classes junts. El que va passar és que bona part de la gent de Castellbisbal segur que recordarà Doña Clara García Domínguez, però és més difícil que recordin la figura d'Ignacio Martín, perquè va morir al cap de 3 anys d'arribar a Castellbisbal. Justament a l'inici de la guerra va morir de malaltia. Sí, està documentat que Castellbisbal, i no només documentat, sinó que ho recorda moltíssima gent a Castellbisbal de certa edat, doncs està documentat que hi va haver 151 refugiats. I entre aquests hem de considerar que la meitat eren nens. Per tant, va arribar un gran contingent d'infants a Castellbisbal durant la guerra que provenien d'Euskadi, n'hi havia alguns de Bilbao, de Màlaga i de diversos llocs de l'Estat, per exemple de Madrid també en van venir. I també sabem que hi havia una mestra de nom Francisca Campins Massaguer, que tenia fills, no tenia amb ella els fills aquí, però que a més era una mestra vídua. Sabem que aquesta mestra va donar classes aquí a Castellbisbal durant el període de la guerra. No podem saber si el que estava fent era donar classes als nens refugiats o també als nens de Castellbisbal, perquè això no hem pogut aclarir com funcionava, però que sí, certament va tenir activitat i encara uns mesos més enllà del dia 25 de gener que havien entrat les tropes franquistes. Doncs la construcció de la primera escola així moderna que hi va haver a Castellbisbal va ser gairebé com l'obra de la Seu. Va tardar molts i molts anys i també moltíssims esforços per part de molts habitants de Castellbisbal. Hem de pensar que l'any 30, o fins a l'època de la República, ja hi havia consciència que l'escola no es podia quedar allà al pis de sobre del Cafè de Dalt i també al carrer Sant Mateu, que allò era molt provisional. En època de República s'adonen que necessiten un espai més gran i fins i tot fan un projecte, busquen un arquitecte, busquen els terrenys i ja està molt avançat. El que passa és que ve l'octubre de l'any 34, ve també el Bienni Negre i després ve la Guerra Civil i tot queda paralitzat. I després de la guerra
Continuen les escoles en aquests llocs que he dit, no? Sobre del Cafè de Dalt i el carrer Sant Mateu, però ja ho veien les autoritats, no només les autoritats d'aquí del poble, sinó que cada vegada que venia un inspector deia, ostres, aquestes no són condicions perquè hi hagi tants nens junts i no és una escola, no? Per tant, l'alcalde de Castellbisbal, els diversos i successius alcaldes de Castellbisbal i també tots els mestres es van mobilitzar per intentar tenir una escola en condicions a Castellbisbal. I van anar a demanar crèdits a diversos bancs, van moure's anant a les delegacions d'educació. Però el règim franquista era absolutament immobilista. Hem de pensar que els 6 primers anys de règim gairebé no es van gastar ni 5 cèntims en construir escoles, no aquí a Castellbisbal, sinó arreu del país. Això el que buscava per part del règim era promoure l'educació privada i l'educació religiosa en detriment de l'escola pública. I clar, com que aquí a Castellbisbal no hi havia escola religiosa, només hi havia l'escola nacional, doncs quedava tots els projectes absolutament paralitzats, no? A poc se'n van anar sortint i van anar trobant en l'administració possibilitats de construir aquesta escola, però no va ser fins a l'any 58-59 que aconsegueixen posar a subhasta el projecte pel qual s'havia de construir aquesta escola, que finalment l'any 59 ja es va aprovar i es comença a construir. I aquí és on es va construir aquesta primera escola, que les nenes la recorden com una escola amb molta més llum que no pas aquella que hi havia allà, molt més espaiosa. Aquí anaven nens i nenes separats, però en el mateix espai, dividits els patis per una filera d'arbustos, però que es miraven els uns als altres a través dels arbustos i tenien més espai per jugar, perquè hem de pensar que en les escoles antigues, allà al carrer Pi Margall, de vegades sortien a jugar a l'era, però les nenes en moltes ocasions ni sortien ni tenien pati, per tant va ser un gran pas endavant. Ara bé, hem de considerar que aquestes escoles que havien tardat gairebé 30 anys a poder ser una realitat, al cap de 4 o 5 anys d'haver-se fet, ja havien quedat petites i es van haver d'ampliar i els patis van haver de convertir-se en aules i es va haver d'anar ampliant fins a arribar al que és avui, que és un complex molt més gran. Clara García Domínguez és una de les mestres més recordades a Castellbisbal, segurament les filles i les mares, perquè moltes generacions van passar per les seves mans, la recordaran perquè era una mestra que anava sempre vestida de negre, una mica aquella imatge d'institutriu o fins i tot d'ama de llaves, i molt seriosa, cara molt llarga. Tenia un castellà molt bonic de Sòria, això és el que ens descriuen totes les alumnes que van anar a les seves classes, i ella allà a Sòria, quan era molt petita, va viure des de molt jove la vocació de ser mestra. Va viure aquesta vocació i ja va posar, sense tenir el títol, ja va posar una petita escola a prop de casa seva. Després va passar per diverses escoles, sobretot d'Andalusia, i finalment va arribar a Castellbisbal l'any 1933 amb el seu espòs i amb tres fillastres i 2 filles. Aquí va ser una mestra molt estimada, molt integrada a la població, que la van ajudar, perquè certament en aquells moments, als anys 30-40, el sou de mestre era un sou molt migrat, la van ajudar moltíssim i es va integrar bé aquí a Castellbisbal. Tot i així, era una mestra molt severa, que sí, que sabia ensenyar molt bé el castellà, però que feia càstigs importants sobre les nenes de Castellbisbal, però això, en aquella època, era ben valorat per la població, perquè consideraven que una educació estricta era el que servia per formar el caràcter. Doña Clara García va estar donant classes a Castellbisbal fins que es va jubilar l'any 1965. Era mestra de les alumnes més petites, o sigui que anava dels 6 anys fins als 9.
per bé que ella agafava els alumnes abans, perquè aquí a Castellbisbal no hi havia parvulari. I per tant, si les mares no sabien què fem les nenes perquè tenien feina, havien d'anar a la vinya a treballar o havien de baixar a l'hort o el que fos, doncs Doña Clara les acceptava a les seves aules, no? L'any 1957, una mica en aquest impàs, aquesta època en què hi ha un canvi dintre del franquisme, perquè acaba també l'autarquia, arriba el Pla Marshall, no? Ja es viu l'arribada al poble d'una mestra coneguda i amb molta implicació a Castellbisbal, que és Maria Comelles Morral. Maria Comelles és una filla de Castellbisbal, va néixer a Cal Sereno, havia nascut al carrer Pi Margall, però després se'n van anar a viure a Cal Sereno, allà a prop de la Facina. I ella és una de les alumnes que va tenir Carme Canudes. Havia nascut l'any 1908 i Carme Canudes va convèncer-la a ella i a la seva família que anés a estudiar a Barcelona en una escola de monges i allà va fer la carrera. Va voltar per diversos pobles. Va anar primer a la Torre de l'Espanyol, després va anar a Santa Margarida i els Monjos. A Santa Margarida i els Monjos l'enganxa la guerra. És denunciada perquè Maria Comelles era una persona molt religiosa i que a les seves classes ensenyava molta religió i llavors va ser perseguida per això i es va haver d'amagar i va haver de marxar a Cabrera de Mar. I d'allà a Cabrera de Mar va passar a la guerra, després va tornar als monjos i mentre anava amunt i avall amb els monjos, ella tornava cada cap de setmana aquí a Castellbisbal i aquí a Castellbisbal feia catecisme i feia algunes activitats, com per exemple teatre, ensenyava a fer poesies, ensenyava a cosir també allà a Cal Sereno als estius, no? Per tant, era una persona que era coneguda en el poble. Quan l'any 57 arriba, ja és Doña Maria, ja tothom la coneix, no? O tothom ha passat per les seves classes de catecisme o com a mínim la coneix. Per tant, ja sabien qui venia com a mestra, no? Hem de pensar que va ser una mestra important a Castellbisbal, va ser una mestra recordada. Jo diria que va tenir una bona faceta pel que fa al fet de que era una artista en el sentit de que li agradava molt la decoració, li agradava moltíssim la poesia i era una cosa que sabia transmetre molt bé a les nenes. A més, ella es va educar, encara que fos en una escola de monges, al Col·legi Sagrat Cor de Sarrià, es va educar als anys 20, i els anys 20 són uns anys d'efervescència pedagògica, no? I veiem pels treballs que fa fer les nenes, no?, que comença a fer-los posar quin temps fa cada dia i una mica si fa núvol, no? I quin és el sant del dia, encara que sigui una qüestió religiosa, però que una mica ho connecta amb el poble, i també havien fet alguna excursió. Per tant, hi veiem un punt d'aquella pedagogia una mica, doncs, que obria una mica les portes. El que sí que és cert és que era eminentment insistent amb el tema de la religió. Per exemple, fer els dijous eucarístic i totes les festes de precepte els insistia a les seves alumnes que s'hi havia d'anar, d'una manera gairebé molt insistent i dient, ai, si no fas això, què passarà, no? O sigui, aquella educació tan religiosa que fins i tot de vegades pot crear una mica de rebuig. Això és el que expliquen algunes de les estudiants que van passar per les seves classes. Però sí que és veritat que he vist treballs que feia fer Doña Maria que són bastant espectaculars, l'elaboració artística sobretot.